permeteu-me compartir una breu reflexió. Aquest any, a la nostra escola, estem immersos a l'apassionant projecte Darwin Comunica. Estem explorant què i com ens expressem a través de la paraula, de l'escriptura, del món digital i, com veureu avui, també a través de la música. Charles Darwin ens va ensenyar que les espècies evolucionen per adaptar-se i sobreviure. I en el nostre dia a dia hem descobert que la nostra comunitat també evoluciona, sobretot en la manera en com ens relacionem. El projecte i el Nadal ens recorden una lliçó essencial, la importància de fer arribar aquest missatge. El Nadal és, en essència, una gran festa de la comunicació. És l'època de l'any on ens enviem postals, ens fem trucades, compartim taula i, sobretot, ens diem allò que de vegades la pressa del dia a dia ens impedeix dir. T'estimo, gràcies, sou importants. Cada acord, cada veu i cada instrument ens arriba directament al cor i ens impulsa a comunicar l'alegria, l'esperança i la pau que el Nadal porta. Un petit ajust tècnic perquè els llapis voladors estan asseguts. I ara tenim aquí una altra colla, que és la colla de primer, que és la colla de... com us dieu? Les notícies saltarines, equip tècnic, a veure si ho podem modificar. Va, un aplaudiment per anar animant. Són cosetes que poden passar.